Bona tarda, nit a tothom. Anem a començar la segona xerrada d'aquest cicle de 5 conferències, com tots sabeu, titulat Catalunya, d'on venim i cap on anem. I avui la conferència del Joel Sans versarà sobre el moviment obrer i la qüestió nacional. Abans de passar a la xerrada pròpiament dita que farà ell, jo volia dir 4 coses per emmarcar una mica que, esclar, ell parlarà del segle XIX i segle XX, però d'on venim, esclar, venim de bastants anys abans. Llavors, jo faria 4 pinzellades perquè penso que el del segle XIX i XX, o el del XXI, no és aliè a tots els segles anteriors com ha viscut Catalunya. Però aleshores només 4 pinzellades històriques per recordar coses que la immensa majoria, per no dir la totalitat, ja coneixem, però sempre és bo recordar els fets històrics. Recordar que Catalunya té una llengua des del segle XII, finals del XII i XIII. No sols una llengua parlada, evidentment encara no era la llengua actual nostra ni molt menys perquè les llengües evolucionen, però saber que Catalunya al segle XII i al segle XIII ja té una llengua consolidada, no solament oralment, sinó com escrit. Per exemple, un Ramon Llull, tothom sap la quantitat d'obres en català que va escriure. També un altre tema és que Catalunya va estar governada pels monarques catalano-aragonesos i a la península, a banda d'aquests monarques, hi havia els monarques castellans, hi havia l'andalús fins al 1492, per tant, hi havia monarquies diverses i formes de govern diverses dins la península ibèrica, que ara podem dir que en aquelles èpoques les fronteres evidentment no eren les mateixes cares, perquè per exemple en el Tractat dels Pirineus Catalunya va perdre el Rosselló, etc. Vull dir que el que entenem pel territori de la península doncs hi havia situacions diverses. També dir que Catalunya a partir del segle XIII tots i totes coneixeu que tenia unes institucions pròpies com eren les Corts Catalanes, com era el Consell de Cent, com era la Diputació del General o la Generalitat, etc. O sigui, tenia també unes institucions diferents que altres pobles i altres zones de la península ibèrica. Sabia també que el 1714, rescindint la Guerra de Successió, que va durar del 1702 al 1714, a Catalunya va ser derrotada pel Borbó perquè es va aliar amb l'arxiduc Carles i això li va portar a la pèrdua de les seves institucions i a la castellanització del país, perquè abans molts escrits, els testaments, decrets reials es feien en la llengua catalana. I recordar, per ja entrar en el tema que parlarà el Joel, dir que Catalunya va ser pionera en la industrialització dins l'estat espanyol o dins la península ibèrica. I per tant, al ser pionera en la industrialització, també va ser pionera, això us ho explicarà més ell, d'un moviment obrer organitzat. O sigui, en el sexenni que ell parlarà, doncs ja veurem que ja hi ha un moviment obrer organitzat. Bé, només emmarcar això perquè, esclar, arribarem al segle XIX i ja que diem d'on venim i cap on anem, val la pena recordar 4 fets històrics per dir aquests trets i que després hi hagi un moviment nacional obrer o de la burgesia o del poble en general no és aliè a tots aquests processos històrics, perquè la llengua evidentment imprimeix un caràcter, imprimeix un contingut i tota la cultura posterior que evidentment no es pot oblidar i no es pot passar així com si no hagués passat res. Bé, parlar del Joel Sans, ell és llicenciat en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i acaba de cursar un màster sobre Història Contemporània. Actualment, els seus estudis estan centrats en investigar sobre l'esquerra revolucionària durant els anys 70 a l'estat espanyol. Per tant, són temes força interessants. Dir que ha col·laborat, entre altres, amb un llibre que es diu No passaran aunque lleven trajes,
en què és de diversos autors i que ell ha escrit sobre el capítol sobre l'ascens del feixisme alemany i italià, el que va passar com va ascendir. I que és editor també de la revista La Llebre, que és una revista d'anàlisis, i aquí ell n'ha portat alguna, d'anàlisi i teoria del col·lectiu en lluita, el col·lectiu d'esquerres i anticapitalista, que sàpiga jo. I dir finalment que ell es centrarà, perquè esclar aquí parlava moviment obrer i qüestió nacional fins al 39, segons em va comentar, es centrarà més en l'època del sexenni, o sigui, del 1868 al 1874, en diuen la Revolució Democràtica, el pronunciament militar, tot això, però vull dir que és quan va haver-hi, entre altres, encara que va durar molt poc, la Primera República, i també ja hi havia una organització forta del moviment obrer. Em sembla que havia llegit jo que hi havia centenars de sindicats ja a Catalunya i a l'Estat. Sindicats diferents d'alçada, perquè eren de vegades per professions, etc. I ens parlarà també del període també republicà de l'any 30 al 34, època també, doncs, dic, republicana, de forta agitació social i organització obrera, i destacarà una mica més, entre altres coses, el contingut, les idees del Bloc Obrer i Camperol, el BOC, fundat per Joaquim Maurín, i que després, posteriorment, es fusionà amb l'esquerra del NIN i van formar el PUM. Bé, doncs, sense més d'això que ha sigut una mica llarg, donem la paraula al Joel Joan. Ai, al Joel Sans, perdó. Sí, no, jo no soc actor, la història és una mica més apropiada pel meu cas. Bona nit, merci per la invitació. El tema que tractaré és bastant ampli, i no només és molt ampli en el període històric que tractaré, sinó que també és bastant complex. Llavors, parlaré en alguns moments de l'actuació del moviment obrer, però parlaré sobretot de la visió de l'esquerra, és a dir, com es relaciona l'esquerra a Catalunya amb la qüestió nacional, una esquerra que majoritàriament té com a base la gent de classe treballadora, no? Hi ha aquesta interacció entre el moviment obrer i l'esquerra política. Sobre els orígens del catalanisme hi ha hagut moltes discussions dins la historiografia, molts debats d'on sorgeix el catalanisme, quines són les forces socials que fan que apareixi un moviment que reivindica la nació catalana. Perquè a banda de tot el substrat històric que ja ha comentat en Lluís, la veritat és que la problemàtica nacional, com l'entenem de forma moderna, apareix sobretot al segle XIX. I la reivindicació, una reivindicació més identitària, més política de Catalunya o de la nació catalana, apareix llavors. Dins la història ha dominat la idea de que el catalanisme el va crear la burgesia. Això ha sigut una idea bastant recurrent, dels orígens burgesos del catalanisme, i per tant que el primer catalanisme va ser un catalanisme conservador. És una visió que es va encarregar de propagar a la Lliga Regionalista de Cambó, i que molta esquerra al llarg del segle XX també ha acceptat aquesta idea dels orígens burgesos del catalanisme. Però si avui tractaré una mica el sexenni democràtic és perquè hi ha una esquerra poc coneguda, que és el republicanisme federal, que ja va ser molt pionera en una reivindicació catalanista. Llavors, estudis històrics recents, dels últims 20 anys, que han començat a centrar-se en aquesta esquerra del republicanisme federal, comencen a qüestionar la teoria dels orígens conservadors del catalanisme i mostren que hi ha uns orígens més populars d'aquest catalanisme. És una idea important aquesta, saber de qui promou el catalanisme i la reivindicació nacional. Ho fa la burgesia, ho fan les classes treballadores, i crec que pot tenir una certa ressonància aquest debat en l'actualitat. La diada de l'11 de setembre d'aquest any va ser un muntatge de Convergència i Unió. Era només la burgesia la que estava interessada en tirar endavant això per agitar la seva bandera al pacte fiscal, o hi havia també tot de sectors socials populars que veuen en la reivindicació nacional algo que va en el seu propi interès. Llavors,
Jo crec que aquest debat dona joc i dona joc per, ja que el cicle de conferències es diu, no? Del passat fins avui, doncs crec que són debats que ja han hagut que tenen ressonància en el present. Bé, anant al segle XIX, i espero arribar una mica més a prop fins al present o gairebé, la catalanitat es manté més forta després del segle XVIII, de la derrota del 1714, la catalanitat com a identitat, com a cultura, com a llengua, com a tradicions i costums, es manté més arrelada en les classes populars. La burgesia és una burgesia que s'ha castellanitzat idiomàticament, parla el castellà, i que el seu projecte és també d'integració en l'Espanya, una integració econòmica. La burgesia catalana al llarg del segle XIX li interessarà penetrar, tota la burgesia que es crea amb el tèxtil, li interessa penetrar en el mercat espanyol, i hi ha una espècie d'aliança entre la burgesia catalana del tèxtil, que és proteccionista, perquè el tèxtil català, tot i que creix enormement i és un dels jocs més industrialitzats del tèxtil del món, no és prou competitiva a nivell internacional, llavors és proteccionista, i això lliga amb els interessos també dels empresaris agrícoles castellans, que també són proteccionistes amb tot el cereal, que tampoc pot competir amb aquestes grans extensions latifundistes poc modernitzades, que tampoc pot competir amb l'exterior. Llavors, durant el segle XIX hi ha aquesta convergència entre la burgesia catalana i la burgesia espanyola, hi ha un projecte compartit. D'aquesta manera podem dir que la burgesia catalana durant la primera meitat del segle XIX i posteriorment advoca per desenvolupar la nació espanyola per respondre als seus interessos econòmics i industrials, sense gaires minaments per una suposada cultura catalana. I això ho veiem, les revoltes populars que hi ha als anys 1830 i 1840, la burgesia catalana no té cap mena de problema desprendre's de les seves idees liberal-democràtiques i recolzar la repressió duríssima de l'exèrcit contra aquestes revoltes populars. I el 1836, sectors de la burgesia diuen que la independència seria econòmicament perniciosa. És a dir, primer, els diners, assegurar l'estabilitat social, que no hi hagi revoltes populars, hi ha revoltes populars que vingui l'exèrcit, que ens els posi lloc, i anem desenvolupant aquest projecte econòmic integrat a l'estat espanyol. Llavors, és des dels sectors populars de classe treballadora incipient que es va desenvolupant, petita burgesia i intel·lectualitat, que es forma un catalanisme que tardarà, per això, temps a expressar-se políticament amb claredat. Serà una certa reivindicació, a vegades identitària, a vegades de resposta a les actuacions polítiques des de Madrid. I als anys 40 podem parlar, dels anys 40 del segle XIX, que hi ha uns primers nuclis republicans, hi ha una imbricació en aquests nuclis republicans entre les idees republicanes de qüestionament de la monarquia, una lluita democràtica, una lluita de sectors populars i un reconeixement de la societat catalana en un estat espanyol reorganitzat. No una visió de trencar un separatisme o un independentisme, però sí de buscar un encaix diferent de la societat catalana dins de l'estat espanyol. I aquí, a partir d'aquest republicanisme, anirà evolucionant amb força, i sobretot als anys 60, un republicanisme federal que tindrà una base menestral. Els menestrals són aquests sectors que tenen botiga però que també són artesans, és a dir, una espècie d'obrers amb negoci, per dir-ho d'alguna manera. Tenen aquesta base menestral, tenen una base obrera també i una base camperola, i aquest republicanisme federal és antimonàrquic. És interessant aquí veure que la lluita contra la monarquia també té una ressonància amb el que havia passat al segle XVIII. Si la derrota de 1714 provocada per la monarquia borbònica, el republicanisme té aquest doble caràcter, de voler canviar la forma de l'Estat, però també de voler enfrontar-se a aquesta monarquia borbònica. El republicanisme federal també té un caràcter anticastellà. Els debats són, a vegades la terminologia del segle XIX és molt diferent a l'actual. Llavors, anticastellà volia dir en aquell moment contra la imposició des de Madrid, contra la imposició d'una Castella per sobre de tota la resta de regions espanyoles. Per tant, eren anticastellanistes però no eren antiespanyolistes perquè
consideraven que hi havia un marc espanyol que s'havia de reconfigurar, però pensaven, almenys en aquests moments encara que la cosa anirà canviant, pensaven en termes d'un marc espanyol. Són anticastellans, aquest anticastellanisme és contra l'actuació dels governs des de Madrid, un anticastellanisme que reforça també per les repressions de l'exèrcit i del govern als moviments populars que es donen a Catalunya, on hi ha un dels moviments obrers més desenvolupats de tot l'Estat, i també aquest realisme federal és descentralitzador, una visió federal d'anar construint un marc institucional des dels marcs més petits, des de les zones locals, no? Des de les ciutats, i des de les ciutats anar creixent, particularment les regions i finalment l'Estat. Però és un federalisme que justament el que intenta és descentralitzar perquè té una desconfiança amb l'Estat. I a més aquest realisme federal aposta per una transformació social important. Bé, el sexenni democràtic. No parlaré gaire del context històric, sinó que aniré directament més a què proposa el republicanisme federal durant el sexenni en relació a la qüestió nacional. El sexenni democràtic és d'aquests moments del segle XIX, el principal, en què s'aconsegueix una explosió de mobilització que tira enrere les institucions retrògrades espanyoles dominades per la monarquia, pels conservadors, i el sexenni democràtic va entre 1868 i 1874 i donarà lloc al 1873 a la Primera República. És un moment en què el Partit Republicà Democràtic Federal és legalitzat i això els hi permet créixer molt i es converteixen en el partit hegemònic a Catalunya, un partit d'esquerres bastant transformador i que és el principal partit aquí. Entre les propostes polítiques que té aquest partit comença a destacar cada cop més la reivindicació catalanista. Hi ha diferents sectors, el reduïsme federal, hi ha sectors que podem parlar més de precatalanistes, però sectors que van evolucionant cada cop més cap a un catalanisme més clar. No plantegen en el seu conjunt un trencament amb l'estat espanyol, però sí que plantegen un marc que doni sobirania a Catalunya. La idea de federació que defensen l'hem d'entendre no com la federació que es parla avui, sinó més aviat com una confederació, és a dir, com a una unitat d'entitats nacionals o d'entitats regionals lliures i sobiranes i una unitat voluntària. Llavors, llegiré algunes citacions de republicans federals d'aquell moment per veure lo avançades que estaven les posicions en aquell moment i quin tipus de reivindicació fan de Catalunya. En un diari que es diu El Estado Catalán, també aquí un advertiment, hem de tenir en compte que en aquell moment el vincle entre la reivindicació nacional i la llengua catalana no era tan fort com en l'actualitat. Llavors, molts republicans federals utilitzaven el seu castellà com a llengua habitual, era la llengua que s'utilitzava més dintre de l'actualitat i els utilitzaven el castellà per fer una reivindicació nacional de Catalunya. Ho dic perquè moltes citacions que llegiré són en castellà. Doncs en aquest diari, El Estado Catalán, hi ha un text que diu: Viva Cataluña libre de la opresión de Madrid. Viva Cataluña federada con los demás estados españoles. Un altre text del republicà federal Rafael Boet i Moreu diu: La independencia de Cataluña bajo una forma republicana y unida con lazos federales de las demás provincias de la península es mi única bandera. Veiem un altre cop això, l'element d'una reivindicació de Catalunya, la reivindicació de la República, però al mateix temps una cerca de llaços amb els altres territoris de l'estat espanyol. I encara una altra citació de l'escriptor i periodista Josep Narcís Roca i Ferreres. Diu: la història catalana, aquest personatge fa una reivindicació molt més identitària de la qüestió catalana. Diu: la història catalana, des del temps més antic, presenta el quadre de constant fidelitat dels catalans a una idea. Aquesta idea és la independència. No hem d'entendre aquí tampoc independència en termes actuals, sinó independència com a autonomia política, com a capacitat de decidir lliurement.
I continua. La tradició independent o autonòmica de Catalunya no és d'independència o d'autonomia qualsevol o com s'abulla, sinó d'independència o autonomia en l'exterior, amb llibertat del poble i amb reformes fins socials, com dèiem ara, en l'interior. És a dir, volem una autonomia respecte a l'exterior, respecte a l'estat espanyol, i al mateix temps volem reformes socials per avançar en l'interior. Per tant, veiem com en aquest realisme federal la reivindicació social i la reivindicació catalanista va molt de la mà, no es destria una cosa de l'altra. Bé, durant el sexenni democràtic hi ha un moment clau, l'11 de febrer de 1873 es proclama la República, la que serà la primera república, i es planteja llavors, després de la proclamació, com es farà aquesta federació que defensa el republicanisme federal. Hi ha una divisió entre els federals que s'anomenaven en aquells moments benevolents, que serien moderats, i els federals intransigents, és a dir, els radicals. Els benèvols proposen una federació des de dalt, és a dir, buscar-la des de les institucions, des de les Corts, des dels partits polítics. I els intransigents aposten a buscar una federació des de baix, intentant-la anar convocant des dels municipis i des de les regions i a través de la mobilització. Llavors, aquest sector del republicanisme federal intransigent pressionarà en diferents ocasions a Barcelona perquè es convoqui un estat català o un estat regional barceloní, podríem dir, perquè el que estan intentant fer és aconseguir que la Diputació de Barcelona, òbviament de la província de Barcelona, convoqui o s'autoproclami com a estat. 2 dies després de la proclamació de la República hi ha una manifestació obrera, i aquí entro una mica amb aquest vincle. Ja comentava que el republicanisme federal té molts vincles, té una base obrera. Doncs 2 dies després de la proclamació de la República hi ha una manifestació obrera que acudeix a la Diputació de Barcelona demanant armes, demanant una legislació social i demanant també una república federal. I pengen del balcó de l'Ajuntament una bandera vermella que també conté estels blancs, el triangle i la paraula Catalunya. No porten senyeres, però sí que porten aquesta bandera on apareix la paraula Catalunya. Però els diputats provincials no es decideixen a que la Diputació proclami l'Estat República Federal de Barcelona, tot i que alguns dels sectors, els més intransigents, sí que estaven per aquesta proposta, i l'únic que faran és demanar a les Corts espanyoles que mirin de fer aquest estat federal. 5 setmanes després, al febrer, hi ha una altra manifestació que sol·licita a la Diputació de Barcelona que es constitueixi en una Convenció d'Estado de Catalunya. De nou, no s'aprova. I encara hi ha una tercera manifestació, un mes més tard. Hi ha un diputat, un republicà intransigent, que fa la proposta de nou de proclamar estat federal, i la Diputació de Barcelona, davant la pressió, perquè sap que s'estan convocant mobilitzacions obreres amb aquesta idea, al lloc de veure's en la disjuntiva de votar aquesta proposta de l'estat federal, el que fa és autodissoldre's per haver d'evitar-ho, i s'autodissol, es soluciona el problema, però sí que l'endemà hi ha una manifestació obrera, en el que hi van sectors de la Primera Internacional, i en el qual una de les reivindicacions que porten és la següent. En un dels manifestos que van presentar diuen: las clases obreras quieren la inmediata proclamación y planteamiento de la República Democrática Federal. És a dir, una república federal que seria una confederació que reconegués la sobirania de Catalunya. No s'aconsegueix en aquell moment la proclamació d'un estat català o d'un estat federal de la província de Barcelona com un primer pas per anar bastint aquesta república federal des de la base, però després de les eleccions del maig de 1873 i després que al juny hi hagi un aixecament de soldats a Reus també reivindicant l'estat federal, finalment les Corts espanyoles voten la república federal i l'accepten. Es crearà una Constitució, que és una Constitució federal, que té una cambra territorial al Senat que és realment federal, que és una cosa que no tenim avui, i que reconeix una certa autonomia. Sempre dins uns límits de la Constitució, uns límits que els diferents territoris autònoms no podrien transcendir.
Però bé, és una Constitució federal, però dura poc d'invent, perquè al cap d'un any s'acaba la Primera República. La Primera República fa aigües. El federalisme, després de la fi de la Primera República, agafarà més força a Catalunya, s'estructurarà, i el sector que dominarà aquest federalisme serà el sector catalanisme del republicanisme federal. Hi ha la figura de Valentí Almirall, que és una de les figures més conegudes, però a vegades havia pensat que com que Valentí Almirall deixa el Partit Republicà Federal, representaria com si el Partit Republicà Federal perdés aquesta ala catalanista important. I realment no és així, no? Tot i que Valentí Almirall continua el seu curs amb una certa influència, encara que cada cop menys. Vallès i Ribot serà una figura molt important d'aquest catalanisme dins del republicanisme federal. El 1883, aquest Partit Republicà Federal discuteix un projecte de Constitució per l'Estat català i reivindiquen reconstruir la pàtria catalana davant l'arbitrària divisió provincial. És a dir, el que fan és reivindiquen tota l'herència històrica dels diferents territoris o regions històriques, parlant d'unes 16 o 17 regions, entre les quals inclouen Catalunya, Illes Balears, País Valencià. I en aquest text ja trobem per primera vegada que reivindiquen la paraula pàtria. Parlen d'estat català i parlen de pàtria. Al llarg d'aquesta dècada, dels anys 80, hi ha una maduració política del republicanisme federal i fan un pas bastant important, que és diferenciar la nació de l'Estat. Diuen que Catalunya és una nació, però que Espanya no ho és. I això ja, si fins ara ens estàvem movent amb un llenguatge que parlava de regió o que parlava d'estats regionals, ara ja comencem a parlar de nació i entendre que dins de l'estat espanyol poden haver-hi diferents nacions articulades. Però a final dels anys 80 el republicanisme federal es comença a trobar amb més problemes, comença a perdre influència social. Un dels problemes que té és com fer l'encaix del seu projecte, que podríem dir en llenguatge modern confederal, dins aquesta Espanya poc oberta, no? a permetre diferents nivells de sobirania política en el seu si. I el republicanisme federal, a mesura que vagi passant el segle XIX, anirà perdent força, entrarà en crisi entre diferents sectors més catalanistes, sectors d'un federalisme menys nacional, i acabarà fragmentant-se i quedant reduït bàsicament en el terreny local, on sí que serà important. A principi del segle XX hi haurà nuclis federals, quedarà una cultura federal important, que això explicarà més tard. I m'estic avançant una mica la força que agafarà Esquerra Republicana als anys 30, perquè si bé hi ha un tall entre aquest republicanisme federal del segle XIX, sí que es queda una cultura política a molts llocs amb la qual s'associarà Esquerra Republicana de Catalunya. Bé, si el republicanisme federal té aquest procés de pèrdua d'importància, comencem a veure un procés molt diferent i que és segurament el més conegut quan es parla de catalanisme, que és l'ascens del catalanisme conservador i burgès. Un catalanisme que s'ha reivindicat molt, però que hem de veure també que era força conservador, o per no dir reaccionari, molt vinculat a un republicans federals. Doncs aquest catalanisme conservador aconseguirà vestir-se com l'eix del catalanisme a Catalunya i aconseguirà que certs sectors que venien del republicanisme s'associïn a ells. I això donarà lloc, ja a principis del segle XX, a la Lliga Regionalista, tot i que hi ha algunes organitzacions polítiques prèvies. Llavors, m'ha semblat interessant parlar una mica d'aquest republicanisme federal per mostrar que hi ha uns orígens catalanistes que són progressistes, que són d'esquerres, que estan vinculats a les classes populars, i perquè justament s'ha associat després amb el catalanisme amb la Lliga Regionalista. Però sí que és veritat, no?, que entre el sexenni democràtic i els anys 80 i el que seran després dels anys 30 hi ha com un petit cisma en què la idea del catalanisme està sobretot hegemonitzada per la burgesia. I és un moment una mica que podríem dir de divorci entre el catalanisme i la classe treballadora.
Amb matisos, ja comentaré alguns matisos pel camí. Anant a veure ja més les organitzacions obreres, les organitzacions de l'esquerra i del moviment obrer a finals del segle XIX, com es relacionen amb la qüestió nacional. Començaré pel PSOE que es funda als anys 80 del segle XIX, un PSOE que a nivell estatal no és gaire sensible a la qüestió nacional catalana, per si hi ha coses que poden ressonar en el present, no? Sí, podem anar-hi pensant. El Pablo Iglesias, el fundador del PSOE, interioritza en gran part la cultura dominant del nacionalisme espanyol, agafant algunes idees de la socialdemocràcia europea, que era més avançada amb la reivindicació nacional, però els agafa de forma bastant superficial. I després del desastre de 1898, del desastre de la pèrdua de les colònies, doncs després d'aquest desastre ja és una espècie de xoc. Des del nacionalisme espanyol hi haurà un procés de regeneracionisme, però també això fonamentarà l'ascens de regionalismes o de nacionalismes a les nacions perifèriques. I davant d'aquest ascens, un d'ells és la Lliga Regionalista, Pablo Iglesias, en un article que es diu El regionalismo en los obreros, rebutja el regionalisme i l'autonomia i diu: los obreros catalanes y los obreros vizcaínos, como los obreros todos, comprenden que solo tienen un interés y ven con profundo desdén las autonomías, las descentralizaciones a las que se quiere dar por fundamento el odio. És a dir, un discurs duríssim contra la reivindicació nacional, en part també perquè hi ha una competència amb altres partits polítics de l'esquerra, com són els republicans, i mira de marcar el seu propi espai. Però, en definitiva, la visió del PSOE a finals del segle XIX està marcada per confrontar les visions del nacionalisme burgès de Sabino Arana i de la Lliga Regionalista de Catalunya. Però, mica en mica, hi haurà un procés dins l'esquerra, sobretot a Catalunya, de començar a encarar de nou la qüestió amb més sensibilitat la qüestió nacional. La Federació Socialista Catalana, la federació del PSOE, fa unes aproximacions diferents al PSOE, buscant referents en la cultura republicana federal, que ja he comentat, i també referents europeus com Jauré. Hi ha una figura important aquí, que és Gabriel Alomà, és un escriptor mallorquí que ve del republicanisme federal, estarà molt proper al republicanisme federal, però que entrarà dins el socialisme català. I Gabriel Alomà planteja que el catalanisme es desenvoluparia en tres moments. Un primer moment que seria el burgès, dirigit per la Lliga Regionalista, un segon moment que seria el de les classes mitjanes, que protagonitzaria el conglomerat del catalanisme republicà, i finalment el tercer moment seria el del proletariat, que seria l'única força social que podria fer descloure la lluita social i la lluita nacional i unir-les en una de sola. I seria justament el moviment obrer l'únic que podria portar el catalanisme al seu zènit i aconseguir aquest alliberament nacional. Aquesta idea tindrà molt d'èxit, l'agafaran autors posteriors com Andreu Nin i Maurín, i també ajudarà a que sectors que venien del republicanisme federal vagin evolucionant cap a un socialisme català que sí que té en compte la qüestió nacional catalana. Cal dir que històricament aquests tres moments del catalanisme, un primer moment burgès, un segon moment de classes mitjanes i de petita burgesia i un tercer moment obrer, no és estrictament correcte en termes històrics, com he comentat, que ja hi havia hagut aquest republicanisme federal popular de defensa catalana, però sí que serà una idea que farà molta força. La Federació Catalana del PSOE, el juny del 1914, aprova dues mocions que signifiquen ja un canvi respecte a la qüestió nacional. Primer, com s'organitza el PSOE, defensa que el PSOE s'organitzi en federacions territorials, i en segon lloc proposa una confederació republicana de totes les nacionalitats ibèriques. O sigui, una proposta confederal i un reconeixement d'aquestes diferents nacionalitats. El PSOE, el 1918, farà també un canvi gairebé de 180 graus respecte al que havia defensat Pablo Iglesias. És un canvi
que està marcat molt per al moment. 1918 és just un any després de la Revolució Russa, una Revolució Russa que amb la consigna del dret d'autodeterminació de Lenin està tenint una política nacionalitària molt audaç o molt conseqüent. Realment s'està creant una unió de repúbliques socialistes soviètiques, inicialment lliures, després amb l'estalinisme ja això s'acabarà, però ja són fies d'un altre paner. Però en tot cas, la Revolució Russa, amb la seva consigna del dret d'autodeterminació, i després també la crisi revolucionària que hi ha el 1917 a l'estat espanyol mateix, amb una vaga general d'agost i també una reivindicació nacional per part de la Lliga Regionalista amb una assemblea parlamentària, farà que el PSOE faci un canvi a republicans federals. Doncs aquest catalanisme conservador aconseguirà vestir-se com l'eix del catalanisme a Catalunya i aconseguirà que certs sectors que venien del republicanisme s'associïn a ells. I això donarà lloc, ja a principis del segle XX, a la Lliga Regionalista, tot i que hi ha algunes organitzacions polítiques prèvies. Llavors, m'ha semblat interessant parlar una mica d'aquest republicanisme federal per mostrar que hi ha uns orígens catalanistes que són progressistes, que són d'esquerres, que estan vinculats a les classes populars, i perquè justament s'ha associat després amb el catalanisme amb la Lliga Regionalista. Però sí que és veritat que entre el sexenni democràtic i els anys 80 i el que seran després dels anys 30 hi ha com un petit cisma en què la idea del catalanisme està sobretot hegemonitzada per la burgesia. I és un moment una mica, que podríem dir, de divorci entre el catalanisme i la classe treballadora. Amb matisos, ja comentaré alguns matisos pel camí. Anant a veure ja més les organitzacions obreres, les organitzacions de l'esquerra i del moviment obrer a finals del segle XIX, com es relacionen amb la qüestió nacional. Començaré pel PSOE que es funda als anys 80 del segle XIX, un PSOE que a nivell estatal no és gaire sensible a la qüestió nacional catalana, per si hi ha coses que poden ressonar en el present, no? Sí, podem anar-hi pensant. El Pablo Iglesias, el fundador del PSOE, interioritza en gran part la cultura dominant del nacionalisme espanyol, agafant algunes idees de la socialdemocràcia europea, que era més avançada amb la reivindicació nacional, però els ha agafat de forma bastant superficial, i després del desastre de 1898, del desastre de la pèrdua de les colònies, doncs després d'aquest desastre és una espècie de xoc. Des del nacionalisme espanyol hi haurà un procés de regeneracionisme, però també això fonamentarà l'ascens de regionalismes o de nacionalismes a les nacions perifèriques. I davant d'aquest ascens, que un d'ells és la Lliga Regionalista, Pablo Iglesias, amb un article que es diu El regionalismo y los obreros, rebutja el regionalisme i l'autonomia i diu: los obreros catalanes y los obreros vizcaínos, como los obreros todos, comprenden que solo tienen un interés y ven con profundo desdén las autonomías, las descentralizaciones a las que se quiere dar por fundamento el odio. És a dir, un discurs duríssim contra la reivindicació nacional, en part també perquè hi ha una competència amb altres partits polítics de l'esquerra, com són els republicans, i mira de marcar el seu propi espai. Però, en definitiva, la visió del PSOE a finals del segle XIX està marcada per confrontar les visions del nacionalisme burgès de Sabino Arana i de la Lliga Regionalista de Catalunya. Però, mica en mica, hi haurà un procés dins l'esquerra, sobretot a Catalunya, de començar a encarar de nou la qüestió amb més sensibilitat la qüestió nacional. La Federació Socialista Catalana, la federació del PSOE, fa unes aproximacions diferents al PSOE, buscant referents en la cultura republicana federal, que ja he comentat, i també referents europeus com Jauré. Hi ha una figura important aquí, que és Gabriel Alomà, és un escriptor mallorquí que ve del republicanisme federal, serà molt proper al republicanisme federal, però que entrarà dins el socialisme català.
I Gabriel Alomar planteja que el catalanisme es desenvoluparia en 3 moments. Un primer moment que seria el burgès, dirigit per la Lliga Regionalista, un segon moment que seria el de les classes mitjanes, que protagonitzaria el conglomerat del catalanisme republicà, i finalment el tercer moment seria el del proletariat, que seria l'única força social que podria fer descloure la lluita social i la lluita nacional i unir-les en una de sola. I seria justament el moviment obrer l'únic que podria portar el catalanisme al seu zènit i aconseguir aquest alliberament nacional. Aquesta idea tindrà molt d'èxit, l'agafaran autors posteriors com Andreu Nin i Maurín, i també ajudarà a que sectors que venien del republicanisme federal vagin evolucionant cap a un socialisme català que sí que té en compte la qüestió nacional catalana. Cal dir que històricament aquests 3 moments del catalanisme, un primer moment burgès, un segon moment de classes mitjanes i de petita burgesia i un tercer moment obrer, no és estrictament correcte en termes històrics, com he comentat, que ja hi havia hagut aquest republicanisme federal popular de defensa catalana, però sí que serà una idea que farà molta força. La Federació Catalana del PSOE, el juny del 1914, aprova 2 mocions que signifiquen ja un canvi respecte a la qüestió nacional. Primer, com s'organitza el PSOE, defensa que el PSOE s'organitzi en federacions territorials, i en segon lloc proposa una confederació republicana de totes les nacionalitats ibèriques. O sigui, una proposta confederal i un reconeixement d'aquestes diferents nacionalitats. El PSOE, el 1918, farà també un canvi de gairebé de 180 graus respecte al que havia defensat Pablo Iglesias. És un canvi que està marcat molt per al moment. 1918 és just un any després de la Revolució Russa, una Revolució Russa que amb la consigna del dret d'autodeterminació de Lenin està tenint una política nacionalitària molt audaç o molt conseqüent. Realment s'està creant una unió de repúbliques socialistes soviètiques, inicialment lliures, després amb l'estalinisme ja això s'acabarà, però ja són fies d'un altre paner. Però en tot cas, la Revolució Russa, amb la seva consigna del dret d'autodeterminació, i després també la crisi revolucionària que hi ha el 1917 a l'estat espanyol mateix, amb una vaga general d'agost i també una reivindicació nacional per part de la Lliga Regionalista amb una assemblea parlamentària, farà que el PSOE faci un canvi en el seu congrés del 1918 i digui que accepta la idea d'una confederació republicana de nacionalitats ibèriques. És un punt bastant important, però malauradament aquesta confederació republicana serà més teòrica que real, i després, els anys següents, després de la vaga del canadenca del 1919, quan la burgesia catalana i la Lliga Regionalista engeguen una ofensiva molt dura contra el moviment obrer, amb tot el pistolerisme i amb una certa visió que comença a apropar-se cap al filofeixisme, doncs com un moviment de resposta tiraran enrere les reivindicacions nacionals, el PSOE. Això realment és un problema, com ho fa l'esquerra per relacionar-se amb el fet que sigui el catalanisme conservador el que reivindica principalment la qüestió nacional. No sabran molt bé com afrontar-s'hi estratègicament, perquè si reivindica la qüestió nacional catalana pot ser fer joc a la burgesia. Llavors es mou una miqueta amb aquestes contradiccions al PSOE. I aquestes contradiccions a la Federació Socialista Catalana del PSOE acabaran esclatant el 1923 i hi haurà una escissió d'un sector més catalanista. Veiem això, que aquestes contradiccions dins el socialisme català també ressonen en coses que passen avui en dia entre el senyor Pere Navarro, l'Ernest Maragall, etc. Doncs una altra organització important o fonamental del moviment obrer és la CNT. La CNT es funda el 1910, però recull ja una trajectòria de sindicats anarcosindicalistes des de finals del segle XIX, una trajectòria també d'aquest moviment bastant important. Llavors, he dit que
que hi ha aquest divorci a finals del segle XIX i principis del segle XX entre la reivindicació nacional catalana i el moviment obrer. Això és en grans trets, per aquesta hegemonia de la Lliga Regionalista, però sí que hi ha matisos en això. L'anarquisme, amb la seva proximitat amb el republicanisme federal, hi ha molts sectors anarquistes que fan una reivindicació de la catalanitat en diferents òrgans de premsa. Però la CNT en el seu conjunt hi haurà una miqueta de contradiccions entre sectors que sí que fan aquesta defensa d'una catalanitat obrera o d'una reivindicació nacional catalana i sectors que posaran al primer eix la qüestió de la lluita de classes, la lluita de la classe treballadora i veuran una mica la qüestió nacional com una distracció dins d'aquesta lluita social. Salvador Seguí, el gran sindicalista d'aquesta CNT dels anys 10, el 1919 feia unes declaracions que ajuden molt a entendre aquesta visió dels sectors més sensibles a la qüestió nacional dins de la CNT. I diu: jo us puc assegurar que aquests reaccionaris que s'autoanomenen catalanistes el que temen més és el redreçament nacional de Catalunya, en el cas que Catalunya no restés sotmesa. S'està referint a la Lliga Regionalista. I com que saben que Catalunya no és un poble mesell, ni tan sols intenten deslligar la política catalana de l'espanyola. En canvi nosaltres, els treballadors, com sigui que amb una Catalunya independent no hi perdríem res, ans al contrari, hi guanyaríem molt, la independència de la nostra terra no ens fa por. Estigueu segurs, amics madrilenys que m'escolteu, que si algun dia es perdés seriosament d'independitzar Catalunya de l'estat espanyol, els primers i potser els únics que s'oposarien a la llibertat de Catalunya foren els capitalistes de la Lliga Regionalista i del Fomento del Trabajo Nacional. Fomento del Trabajo Nacional era la patronal catalana. Sí, el que està dient és els únics que poden realment fer una reivindicació nacional sense por són els treballadors i treballadores, i la burgesia catalana sempre primarà d'interès de classe, d'estabilitat i d'aliances amb la burgesia espanyola. La burgesia no vol l'alliberament de Catalunya. Això també sectors del bloc obrer i camperol dels anys 30 serà una visió que defensaran. Aquí trobem aquest catalanisme sindicalista, revolucionari, anticentralista i aquest federalisme antiestatalista que també està vinculat a la cultura republicana federal que comentava abans. Bé, ja faig un salt, que comença a quedar poc temps, i per arribar a la Segona República. La Segona República podríem dir que és el moment en què de nou el catalanisme es comença a disputar des de l'esquerra. Ja no té l'hegemonia del catalanisme a la Lliga Regionalista, Esquerra Republicana a Catalunya sorgeix amb molta força i no només Esquerra Republicana de Catalunya, que és un partit que si bé té certa base obrera, sobretot un partit de classes mitges i de petita burgesia, sinó que també trobem als anys 30 una reivindicació forta des del moviment obrer amb el 6 d'octubre del 34, que després comentarem. L'ascens de la Segona República té un dels seus focus més importants a Catalunya i Francesc Macià va proclamar prèviament a la Segona República, que es va fer des de Madrid, va publicar des de Barcelona, va proclamar des de Barcelona la República Catalana a l'espera que els altres pobles d'Espanya es constitueixin en repúbliques per formar la Confederació Ibèrica. És a dir, buscar un marc confederal en què Catalunya té sobirania i en què acorda lliurement un pacte amb la resta de territoris, amb la resta de repúbliques dins de l'estat espanyol. Hi ha negociacions amb Madrid. Madrid està bastant escandalitzat amb la formulació que ha fet Macià. Hi ha negociacions dures i Francesc Macià fa marxa enrere i el que es queda és que de nou serà el Congrés espanyol des del qual es decidirà la qüestió. Des del Congrés espanyol la via que s'apostarà no serà una via confederal, com es reivindicava, sinó una via autonomista. Una via autonomista que s'aprofitarà des de Catalunya, es farà un estatut i després que l'estatut s'aprovi amb el 75% dels vots per la població catalana, van des de Madrid i el retallen. Però en aquest cas ho fan pitjor que la retallada de l'estatut que van viure aquí fa uns anys, perquè la retallen després que hagi sigut votat. Fa uns anys van aprendre la lliçó
i el que van fer va ser primer retallar-lo, i un cop ja l'havien retallat i l'havien deixat com volien, el van portar a votar, però no els hi va sortir bé la jugada perquè després el Tribunal Constitucional el va tornar a retallar efectivament. No? Doncs, bueno, aquests jocs de retallades des de tribunals constitucionals ja estaven presents als anys 30. Quina és la posició de l'esquerra i de les organitzacions obreres en aquell moment? La CNT té una mica aquesta posició ambivalent que comentava. Per una banda, la CNT, pels orígens ideològics de l'anarquisme, fa una reivindicació federal, es manifesten per una república federal i socialista, però clar, el seu antiestatalisme també els fa que no puguin reivindicar molt clarament un estat català, perquè estan per acabar amb qualsevol estat. La militància del CNT vota majoritàriament per l'Estatut, però l'anarcosindicalisme és un moviment sobretot en castellà, en els seus diaris, en els seus mítings, i hi ha un cert prejudicis espanyolistes cap a la reivindicació nacional catalana. La CNT als anys 1932-1933 fa gala d'una lluita molt encarnissada, intenta dur a terme diverses insurreccions, i la repressió dura des de la Generalitat serà un motiu d'antagonisme cap a la Generalitat, cap a Esquerra Republicana a Catalunya i per tant per més antipaties cap al catalanisme. En general hi ha una incapacitat des del moviment anarcosindicalista per fer seva la qüestió nacional, per reivindicar-la i per donar-li una orientació estratègica cap a on es vol anar i de quina manera fer-ho. I l'altra, i després de la CNT, parlar una miqueta del Bloc Obrer i Camperol, de la visió marxista. El Bloc Obrer i Camperol és una organització bastant interessant o bastant original perquè es crea amb trencament amb el Partit Comunista Espanyol, justament perquè el Bloc Obrer i Camperol el que fa és allunyar-se de la Unió Soviètica i de les doctrines rígides de l'estalinisme i de com ho està duent a terme el Partit Comunista Espanyol, i tindrà una reivindicació important de la qüestió nacional. Tindrà alguns sectors fins i tot que són bastant, que podríem dir, fins i tot catalanistes, no? És a dir, no només una reivindicació del dret d'autodeterminació, que era més la doctrina clàssica de Lenin, sinó d'una reivindicació catalanista. Respecte al Estatut de Catalunya, el Bloc Obrer i Camperol criticarà l'Estatut que s'aconsegueix, però tot i així demanarà el sí al referèndum, argumentant que almenys d'aquesta manera s'afebliria el centralisme espanyol. En canvi, el Partit Comunista Espanyol en aquells moments té unes posicions molt dures, una mica ultraesquerdistes, i demanarà el no a l'Estatut. Dins d'aquesta visió marxista, el Bloc Obrer i Camperol destaca sobretot Joaquim Maurín, el seu principal teòric. Maurín farà una reivindicació de la qüestió nacional partint de Marx i analitzant que la qüestió nacional ascendeix sobretot al segle XIX, quan és la burgesia la qual necessita estats-nació. Amb això no està dient que sigui la burgesia la que crea un moviment nacional, però sí que és la burgesia la que necessita un estat-nació amb un mercat unificat com a eina que els ajudi al seu domini i a la seva expansió comercial. Però diu que aquestes ànsies de la burgesia de l'estat-nació a l'estat espanyol s'han vist estroncades pel procés històric. Madrid, la capital, està molt endarrerida econòmicament, és un centre polític que parla que és semifeudal i que per tant no ha aconseguit anar cap a aquest estat-nació espanyol. I el fet que hi hagi hagut una burgesia amb força des d'altres zones de l'Estat, com Catalunya, del País Basc, fa que hi hagi una tensió entre un estat retrògrad i aquests territoris nacionals. Vaig llegir algun fragment de Maurín. Maurín diu: la monarquía, es decir, el Estado, fue un factor permanente de discordia, de separación.
la unidad nacional realizada antes de que el progreso de integración haya llegado a su madurez histórica mantiene una diferenciación continua. El Estado espanyol se opone a la nació. L'estat espanyol és retrògrad i s'oposa a les nacions que hi ha en el seu si. Per Maurín, aquesta tensió interna dins l'estat espanyol fa que el moviment nacional sigui un factor revolucionari de primer ordre i fa un pas més enllà que el que reivindicava Lenin. La teoria leninista és dir reivindicació dels drets nacionals com a dret democràtic per afeblir el nacionalisme, un nacionalisme que pot beneficiar a la burgesia. Llavors, la teoria de Lenin el que diu és dret d'autodeterminació, un dret d'autodeterminació que s'ha de defensar des de tots els punts de l'Estat, fins i tot des del centre, que està oprimint a les altres nacions, i un dret d'autodeterminació que també s'ha de defensar des d'aquestes nacions oprimides, i la consigna de la independència només utilitzar-la en moments concrets que sigui progressista. Doncs Maurín fa un pas més respecte a la teoria nacionalitària de Lenin i el que diu és que els marxistes a l'estat espanyol han d'estimular el moviment nacional com una forma d'afeblir la classe dirigent i d'afeblir el mateix estat espanyol. Diu, la aparición de un movimiento nacional revolucionario en toda España, en Cataluña, en Baskonia, en Galicia, en Andalucía, ayudará grandemente a desarticular el Estado. Y diu, somos separatistas, pero no separatistas de España, sino del Estado espanyol. És a dir, entenent Espanya com a aquest marc polític i l'estat espanyol com l'instrument retrògrad de la classe dirigent que oprimeix les nacions. ¿Puede el movimiento liberador nacional ser un refuerzo revolucionario? Sí, pues en este caso hay que fomentarlo. L'altre teòric important marxista dels anys 30 és indiscutiblement Andreu Nin. Andreu Nin té una visió més clàssica, més seguint la teoria de Lenin, i criticarà durament aquesta visió més de promoure moviments separatistes de Maurín. I diu, no puede la oposición, que era la seva organización de Andreu Nin, diu, no puede seguir la oposición los dirigentes del BOC en su inconsciente política nacionalista que tantos elementos de la pequeña burguesía les atrae. Diu que les posicions del bloc bàsicament són petit burgeses i que cauen en el nacionalisme. I Andreu Nin diu que sí que el moviment nacional català és progressista, però que el moviment nacionalista d'Euskadi és retrògrad perquè té una base purament burgesa. Uns anys més tard, després farà un canvi de posició amb uns debats amb altres marxistes d'Euskadi. Bé, en tots els populars hem vist com durant el segle XIX, i també és una cosa que es manté al segle XX, la Lliga Regionalista no busca trencar amb l'estat espanyol, el que busca és un encaix dins l'estat espanyol, però també hem de tenir en compte que algunes coses han canviat a nivell econòmic. Són decisives perquè la situació avui sigui diferent. La burgesia catalana tenia a finals del segle XIX el seu principal mercat a la resta de l'estat espanyol. Avui en dia, la major part de les exportacions de Catalunya se'n van cap a la resta del món. Això és un motiu pel qual la burgesia catalana potser ara sí que voldria un projecte d'independència. Convergència i Unió està parlant bastant ambiguament sobre el tema i el seu projecte fins abans del 11 de setembre era el pacte fiscal. Després veiem que els socialistes catalans tenien un problema als anys 20 que els havia portat a decisions i és un problema que es manté avui en dia. Què en penseu de les idees de Nin i Maurín del dret d'autodeterminació i d'unir la qüestió de la lluita social amb la lluita nacional, com dues coses que van de la mà i que només el moviment obrer i la lluita de la classe treballadora pot aconseguir un alliberament de Catalunya? Si penseu que aquesta disciplina de Gabriel Alomar, que deia que té tres moments, la reivindicació nacional, la burgesa, que podria ser avui en dia Convergència i Unió, després una mica els sectors de la petita burgesia o de les classes mitges, que podria ser fent una miqueta de presentisme d'Esquerra Republicana, solidaritat per la independència, i tindria un tercer moment que seria aquest del moviment obrer, que seria l'únic que reeixir. Sí, creieu que és una idea que té interès per avui i crec que ja ho deixo aquí perquè he parlat molta estona i que tinguem també una mica d'espai pel debat i per fer
aquest anàlisi, no? Del passat en clau present o del present també en clau històrica. Aquí hay una cuestión, cuando hablabas de las tres fases, esto del burgués, y la clase trabajadora, que sería la que... Esa concepción marxista de Catapult, yo no sé si se adecua en este momento, concretamente, sería otro debate, ¿no? Pero ¿qué es la clase obrera? ¿Creemos que la clase obrera en estos momentos es realmente la fuerza de vanguardia que aglutinará y que llevará, conducirá al pueblo hacia dónde? O sea, yo no sé, yo tengo serias dudas de que la clase obrera como tal, o sea, me refiero a un conjunto, a un colectivo de gente que tiene una conciencia de un papel determinado que de alguna forma se le ha ido atribuyendo históricamente o por diferentes corrientes ideológicas, y yo creo que me parece que hoy día esto es muy difícil. O sea, yo creo, vamos, tal y como yo observo la realidad de lo que es el movimiento obrero, se puede decir que hay un movimiento obrero con capacidad para poder mover cosas y tal, yo lo veo bastante complicado. Yo no sé si valía la pena cambiar el chip y decir, bueno, es que el pueblo que tiene que ser las cosas del pueblo, la sociedad civil, o la sociedad, las casas populares, no sé, buscar terminologías más abiertas, mucho más abiertas que no, primero porque también el concepto de clase obrera yo creo que ha variado a lo largo del tiempo también, ¿no? Aunque sigue habiendo gente, evidentemente, explotadora y lucha de clases, porque evidentemente quien diga que no hay lucha de clases es absurdo, porque más que nunca en este momento se está viendo, pero no sé, hay que darle unos matices determinados. Yo no tengo tan claro de que la clase obrera, no sé, aquí en Cataluña sea la que tenga que, en este momento, sea la que vaya a liderar ningún cambio desde una perspectiva nacional. Y bueno, evidentemente todo lo que se ha comentado anteriormente de que están las dos patas del tema, el tema nacional y el tema social, si no van unidos, vamos mal, o sea, esto no funcionará, segurísimo, eso segurísimo. Pero bueno, de todas formas tengo mis dudas, en todo caso podemos